El districte d'Horta-Guinardó ha obert el termini d'inscripció per optar l'ús d'una de les 20 parcel·les dels horts urbans de Can Soler, al barri de Sant Genís dels Agudells. Els requisits per poder accedir als horts és viure a Horta-Guinardó, tenir més de 65 anys i estar jubilat, i no haver estat adjudicatari anteriorment d'una parcel·la del projecte Horts Urbans. La inscripció es pot fer fins al 14 de novembre per internet o a qualsevol oficina d'atenció al ciutadà. El 16 de gener es farà el sorteig de les parcel·les a la seu del districte.